Nosaltres avui estem aquí en primer lloc per fer un rebuig als pressupostos, a la proposta de pressupostos generals de l'Estat que va presentar ahir el govern del PP. Afecten evidentment a destrossar ja no només a l'estat del benestar, sinó a aquelles persones que en aquests moments ho estan passant pitjor. Afecten a la dependència, afecten als treballadors públics una altra vegada en una congelació salarial. És el tercer any ja que els treballadors i treballadores públiques, que a més són els que en aquests moments de crisi necessiten més les ciutadanes i els ciutadans per al desenvolupament de la seva feina. Ja serà el tercer any consecutiu que hi ha una rebaixa salarial, perquè tot i que ells parlin de congelació salarial, en realitat és una rebaixa de les retribucions, perquè mai ens posem a l'alçada de l'IPC, diguéssim. Per tant, a nivell d'ensenyament, si sumem les retallades de retribució per part del govern central i per part del govern de la Generalitat, estem ja quasi en un 25% de poder adquisitiu i ens situem en les retribucions de l'any 2000. Avui és el primer dia que ens manifestem tots els sindicats que tenim representativitat a la funció pública, perquè hem creat una plataforma unitària, on s'han afegit més sindicats que no tenen aquesta representativitat a la funció pública, però que volen recolzar les retallades i fer el rebuig a les retallades que està aplicant el govern d'Espanya. Segurament anirem a fer una vaga sectorial si això continua així, perquè el que està molt clar és que les treballadores i els treballadors públics no poden patir. En primera línia, les retallades, i en segona línia, per al servei que estan donant.